Seguim a Vic, aquí a l'Skate Park, que també es podria dir Skate Park Castanyer. Per què? Perquè, doncs, veieu, estem aquí, crec, si no hi entenc, però hi entenc, tots són castanyers, això, eh? Això és ben bé que les castanyes no les va inventar un català, eh? No, perquè sí, tot bueno, això, sí, perquè aquí no, hi ha alguna això, terra... Ah, perquè no, això no es menja. No, no, la, sí, sí. Aquesta... No, aquestes deuen ser, això són castanyes bordes. Ah, i bordes què vol dir? Que són, que t'aborden, ah, que no te les pots menjar. Ah. Que deuen, que són dolentes. Ah, perquè són com, no són comestibles, diguéssim. No, aquestes, ja, ja, ja. Tots sants... Però va en funció del gust o de la gana, això? No en tinc ni punyetera idea, perquè si tens una bona gana segur que et fots el que trobes. Per això et dic. Malauradament ha de ser així. Doncs això és curiós, la natura, que embolcalli les castanyes amb aquesta cosa així com... Ah, hòstia! I a més punxeguda. Punxeguda. Sí, sí. Jo a vegades penso que menjaria més fruita si fos més fàcil de... Per exemple, una taronja, si vinguessin amb velcro o amb caramellera, em menjaria més. O un meló. Fot mandra, fots merder, sí, treu-me la, una síndria. Fots... A més a més, la taronja a l'hora de pelar costa. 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 Està feta com per putejar, la taronja, sí, eh? Que sí, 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 sí. Dius, no, quan no... l'has ben pelada, dius, ja no la vull. Home, és que, hòstia, enviem coets a tomar pel cul i no podem fotre una taronja... Hola, dies enrere van enviar no sé què, atacar no sé quantos, un asteroide, un... Bueno, algú no de pel·lícula, què, eh? No sé què, atacar no sé quantos. No sé quantos, ni de sí, sé com. Vaig sentir amb... alguna per la televisió, precisió... dies enrere... I, què bueno, vols dir? Perquè ve una pedra cap aquí? Bueno, deien, per si ho d'en cas, a 11 milions de quilòmetres, eh? Clavats? Clavats, sí, 11 milions i escaig. Ah, clar, va, va. Hi havia algun escaig. Uh-huh. Sí, algun pico, que dèiem abans. Un tros de gravilla que venia directe o passava així de... És una prova per si algun dia passa. No, i per exemple, has de... clar, això afecta, i no només que per exemple, impacti contra la Terra, sinó impacta contra la Lluna. La Lluna és la que fa pujar les marees dels mars. Ara imagina't que no hi haguessin marees. Tota aquesta gent, per exemple, que depenen de, jo que sé, dels percebes o dels músculs, o aquesta gent, se'n va a la merda, aquesta economia. Eh? Ja, ja. I sense això també se n'hi poden anar, tal com està tot plegat. O, per exemple, tota la gent que un dia de lluna plena es transforma en el llop, què? A la merda aquest col·lectiu també. Sí, sí. O la mala lluna. Ens quedem sense llops. O els indis, per exemple, els indis no podrien quedar... perquè vinc d'aquí quatre llunes, i si n'hi ha lluna, quan vinc? S'han d'inventar un altre calendari, és fotut, eh? Cuidado amb això dels... Si veus, aquest dels indis no el tenia controlat. Cuidado amb això dels meteoritos, cuidado amb això dels meteoritos, eh? Abans era cosa de pel·lícula, però ara ja és aquí, estem aquí, en aquest món. I van enviar un tio així com el Bruce Willis, amb uns quants més, allà, amb una nau... No, em sembla que aquest ve després, per si un cas, ha anat a veure com anava, no? Ah, no és... Sí. Però ha anat a... Però un estil així, eh? Però ha anat a xerracar el meteorito o no ha anat a veure què primer? No, no, ha anat a xocar... i a veure què passa. I què hi enviaven? Què era? Un satèl·lit, un coet que ja posava el nom, que no el recordo. Però carregat de bombes nuclears? O? No deien de què anava carregat. Ah. O si ho van dir, jo no ho vaig entendre, els americans. Els americans, els americans. Sí, sí, això però, és cosa americana. Però una iniciativa privada o... No, públic. Ah, pública, pública. O poder és públic-privada. Si ho ha pagat el seguro, això. Segurament. Vale, vale. Sí, la Seguretat Social americana. Vale, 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 vale. Sí. Ara, doncs, vale, així vale. Hòstia, doncs no m'envia sot. A vegades penso, tu has vist aquella pel·lícula, em sembla que es diu Bicho, si no vaig mal entès. Bichos, que és de dibuixos animats, que al final acaba la pel·lícula, que hi ha com un zoom-out d'on passava tot allò amb aquelles cuques, i hi ha un zoom out i al final tot és una paperera amb un bassal i uns quants papers per terra. Donant a entendre que veus, tu estem aquí donant aquesta importància a gravar això, que sembla, hòstia, anar a Vic a gravar, anar a gravar... I ve un meteorito i se me'n refot Vic i la gravació i a l'skate i la mare que va parir la gorra al revés, eh? I a sí, la merda... Clar, ens preocupem d'un meteorit a 11 milions de quilòmetres, però tenim un Putin aquí a la vora... Mm-hmm. Que està com un meteorit. O pitjor, un radar aquí a la recta de malla, per que exemple. Que aquest ens afecta més aquest directament. Aquest és pitjor, sí, sí. Si sí. No el veus i vas una mica accelerat... Que venim cap aquí, em sembla que ja m'he despistat. Sí? Si et sortirà cara aquest programa? Sí, però bueno, és igual, tant me fot. Que vingui, com que vindrà un meteorit igualment, oi? Doncs ja, és la merda. Doncs apa. Va. Siau, gent, cuideu-vos.